A nosaltres ens encanta la màquina. Ens deien que estaven bojos, que aquells anys no tornarien. Però aquí continuem, al peu del canó, escoltant Remember, sentint cada beat. No deixarem mai el nostre llegat, perquè la nostra història, aquí a Andorra, va començar l'octubre del 2023. Quan es van reunir pirates, bojos i maquineros de veritat. I any rere any hem continuat. I no pararem, no ens aturarem mai. Andorra Remember Festival ho portem dins del cor. Som una mateixa ànima, una mateixa energia. Estimem la música. Estem preparats per un nou viatge cap a la felicitat. Andorra Remember Festival, edició pirata. La història continua. La invasión.